Hi ha un tros teu caminant pel món. És el fill. No et pertany, ho saps. Però allò que a ell li passa, tu ho alemes. Parle ara del bon fill, d'aquell que se sap un tros teu, ho accepta i ho celebra. Però per a gaudir d'un bon fill, caldrà que tu hagis estat un bon pare. Sovint ho oblidem. El bon fill camina en silenci a prop teu, mentre els anys i les nits cauen sense contemplació sobre la teua esquena, que abans suportar els dies del fill. I quan arribes a destí, et dirà, amb veu de vida i barranc: pare, estic ací. I el final del trajecte serà llum.